i qui no vol poltrones en el govern de les Illes Balears són precisament els de Més per Menorca. Els de Més per Menorca tenen molt clar que sí volen formar part del govern del Consell de Menorca, però no volen formar part del govern de les Illes Balears. Després de la passada legislatura han quedat esquilibats i allò que volen fer simplement és, des del Parlament, vigilar que tot allò que els consideren oportú i necessari per Menorca se dugui endavant, s'aprovi i s'executi. Escolta'm, allò que pensen fer els de Més per Menorca. Jo em vaig reunir la setmana passada amb la presidenta, d'acord amb el que havia acordat la nostra executiva a la nostra assemblea, i estem treballant en aquest suport. I la nostra hipòtesi, en aquests moments la nostra única hipòtesi és arribar a un acord per poder votar a favor. Que no s'arriba a aquest acord, després ja decidiríem què faríem, però en principi nosaltres treballem amb aquesta línia que és la que va marcar la nostra assemblea. Bé, jo amb la reunió que vaig tenir amb ella doncs va haver-hi sintonia i ganes de col·laborar i evidentment nosaltres ens plantejàvem el suport al govern com una manera de facilitar les polítiques que durà a terme el Consell de Menorca. Per tant, a nosaltres el que ens interessa és tenir una bona relació amb el govern. Nosaltres ja vam dir que volíem contribuir a una majoria d'esquerres i per tant el paper dels nostres diputats a Palma ha de ser el de facilitar les polítiques que desenvoluparem des del govern de Menorca, en el qual som una peça fonamental. Sense Més per Menorca no pot haver-hi majoria de govern a Menorca i per tant aquesta és la nostra línia, que per altra banda és la línia que hem defensat sempre i per tant no crec que pugui sorprendre a ningú.